passat dissabte 5 de novembre del 2011, a Porreig, es decideix proclamar de nou els representants del pubillatge 2011. Són joves porreixencs que representaran el municipi arreu de Catalunya. L'acte va ser encaminat dins les festes de Sant Martí i van optar per fer una cercavila de la plaça Nova fins al pavelló municipal. Un cop allà, van fer l'entrada als pobles convidats i, finalment, els representants actuals. Esta, no sé quina hora és, però és fos fa estona. És fàcil veure que no hi ets ni un paper, ja poc importa. Poso els peus a terra, vull caminar. I al cant de la senyera van fer entrada als nous representants. El batlle del municipi va dirigir unes paraules al pubillatge, dient que s'ha de seguir endavant. És emocionant veure-vos a tots i a totes amb els vestits tradicionals, involucrats amb el nostre país i defensant les nostres tradicions. Un país que vol ser lliure ha de mantenir i potenciar les seves tradicions i la seva cultura. Amb vosaltres veig el jovent que el nostre país necessita. Seguidament, les paraules de comiat, la presentació dels nous representants i, per finalitzar l'acte oficial, l'imposició de bandes i faixes. Avui toca acomiadar-nos, però donant pas a una nova generació, que de ben segur que s'acabarà valdre la pena i portar el nom del nostre poble arreu del país. Un any de trajecte pel món del pubillatge, sentint la nostàlgia del patriotisme que respira en cada comiat cantant el cant de la senyera. Recolzats en tot moment per aquelles persones que més ens estimen, els de casa. Nina, Pol, Anabel i Adrià, sigueu porreixencs arreu on aneu i al mateix temps passeu tan bé com pugueu. Ja només ens queda dir i desitjar-vos molta sort a tothom i cridar ben fort: visca Porreig, visca el pubillatge i visca Catalunya lliure! Les noies i els nois més votats i que han acceptat el càrrec i per tant són escollits com a representants del pubillatge són Pubilla, Nina Terido i Ballonga. Dama, Anabel García i Circuns. Hereu, Pol Vila i Oriols. Fadrí, Adrià Trulls i Freixa. Thank you.
Jo sóc la Nina, la nova pubilla 2011 de Porret. Tinc 18 anys i estudio periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, molt bona tarda a tothom. Jo sóc el Pol Gavriols i seré hereu de Porret aquest any. I bé, tinc 18 anys, estic estudiant Administració i Direcció d'Empreses a ISADE. Ana Garcia, la dama de Porret 2011. Actualment estic vivint a Sabadell, compartint pis amb la Nina, que no ho ha dit, i perquè estic... Em dic Adrià Trull, tinc 18 anys, estic estudiant al Conservatori de Manresa, toco la viola, i estic també molt content d'estar aquí amb tots vosaltres. Per acabar, la pubilla de Catalunya i l'hereu de la Catalunya Central van dirigir unes paraules d'acomiadament. Aquests joves segur que han viscut, segur que han experimentat en primera persona les experiències, els detalls que comentaré a continuació. Sortir al carrer i poder separar cada 3 minuts a saludar algun conegut. Pujar a la finestra i veure com tens la natura a pocs minuts de casa. Obrir el balcó i notar que l'aire encara és pur i net. Sentir l'olor de terra mullat instants després que comenci a ploure. Caminar pel passeig i respirar aquell ambient de pau i tranquil·litat. Signe que la vida segueix passant a un ritme compassat. Aquesta tarda, mentre pujava cap aquí, que acabava de rumiar una mica el que diria quan fos aquí dalt per adreçar-me a tots vosaltres. M'he deixat endur una mica pel paisatge, tot i que amb aquests dies de pluja i boira estava tot una mica en un cel estrany, deixava enrere Montserrat i començava a guaitar la falda del Pirineu. I és curiós perquè amb un... Bé, soc de Manresa pels que no ho sapigueu, però amb un curt espai passes i veus una quantitat de paisatges diferents i això ens fa donar una cosa que a vegades potser no en som del tot conscients.